I una persona que costa fer-la parlar, perquè només vol parlar quan ha de dir les coses que li toca dir a cada moment, és la vicepresidenta del govern, Joana Ortega. Bon dia. Hola, bon dia. Li agraïm molt que sigui aquí, perquè vostè ha fet alguns advertiments al llarg d'aquest procés. Vostè té la màxima responsabilitat ara, que és organitzar aquesta consulta, i vostè ja va dir que aquesta consulta s'havia de fer més enllà del setembre del 2014. Li han fet cas. Per què era tècnicament important això? Bé, aquesta consulta l'hem de fer molt, molt bé. Hem d'excel·lir, perquè a més tenim tots els ulls pendent de nosaltres. I perquè els catalans sempre les coses les fem molt i molt bé. I per tant, en uns moments en què encara hi havia certes, hi ha encara certes incerteses, de moment tenim el més important, que és allò que volem preguntar. Tenim la voluntat expressa del catalanisme polític de tirar endavant aquesta pregunta, i a partir d'aquí cal cercar la via legal, perquè en funció de la via legal la logística a aplicar serà una i una o una altra. I per tant, jo ja preveia doncs que el marc legal doncs no el tindríem d'immediat. No el desencallaríem de manera immediata. De manera immediata, no? I per tant, hi han temes normatius, però també hi han temes logístics importants a tenir. Jo crec que el 9 de novembre ens dona prou temps, primer per anar cercant aquest acord, aquesta voluntat d'acord, de buscar un marc legal que ens permeti fer-la amb totes les garanties, ja sigui amb la col·laboració de l'Estat o ja sigui doncs a través del marc legal que estableixi el Parlament de Catalunya. Però és una bona data, ens permetrà fer-la amb totes les garanties. I això és la prioritat ara, que puguem exercir aquest dret amb aquesta pregunta. Perquè aquesta és una qüestió. Si no resulta la proposició de llei que entra al Congrés per demanar que ens transfereixin les competències per poder organitzar aquest referèndum, una llei de consultes que fos aturada després, que seria el segon pas, al Constitucional, es planteja el govern de Catalunya, el govern d'Artur Mas, fer una consulta emparat només en la normativa legal del mateix Parlament de Catalunya? Bé, nosaltres vam dir que cercaríem el marc legal adient. De moment estem exhaurint totes aquelles vies, no estem exhaurint, estem posant sobre la taula totes aquelles vies que contempla la mateixa Constitució per tal de poder dur a terme aquesta consulta. La Constitució no es pot tenir sempre una lectura restrictiva, i el que no pot ser la Constitució és que acabi segrestant la democràcia. Per tant, jo crec que tenim aquí temps per caminar. Per altra banda, també tenim una llei vigent, que és la llei 4/2010, que és la llei de consultes per via referendària, en la qual cal el consentiment de l'Estat, però vull dir, també es pot fer un pas en aquest sentit. I finalment, doncs, el Parlament de Catalunya està treballant d'una manera molt intensa una llei que ja va entrar l'anterior legislatura, que ens permetrà fer consultes per una via no referendària, i també seria un instrument prou vàlid per poder doncs tirar endavant la consulta que volem. I que, per tant, no descarten. Parlem de qui podrà votar i com podrà votar. Qui podrà votar? Podran votar les persones que ens estan escoltant que tenen més de 16 anys en aquesta consulta del 9 de novembre del 2014? Doncs això haurà de fixar el decret de convocatòria, i ho haurà de fixar també, doncs, en el cas, doncs, si es fa a través de la llei de consultes que està en el Parlament, ho haurem de fixar en aquell moment, no? La voluntat és que pugui participar el màxim número de persones, no? Jo ara no li puc avançar, però molts treballs que s'estan fent doncs ja parlen doncs de que puguin votar les persones doncs majors de 16 anys. El que és important, sobretot, i jo crec que és el que validarà per damunt de tot el resultat, és una gran participació i un resultat clar. Per tant, tenim molta gent a l'exterior. A mi em preocupa moltíssim... Com votaran? Els oients ens estan preguntant en aquests moments. Doncs, la gent que és a l'estranger diu, clar, nosaltres com votarem? Aquesta és una preocupació que l'altre dia compartíem amb el president, i el president té una gran preocupació perquè vol que tothom pugui exercir aquest dret a vot. Nosaltres ens hem desplaçat amb els diferents equips de processos electorals que avui estan a Ginebra, doncs també en contactes amb el govern per tal de veure el dia a dia dels referèndums, que com vostè sap doncs allà es fan molt sovint, però estem buscant instruments que permetin fer-ho amb tota la seguretat jurídica, perquè el que no podem fer és cap invent, i el que hem de fer és posar sobre la taula instruments que estiguin garantits jurídicament. Per tant, el vot electrònic és una... El vot electrònic és el vot que es fa amb urna, i el vot telemàtic és aquell que es fa a través de la xarxa i, per tant, a través d'internet. Hem de veure quin ens dona més garanties, perquè pensi també que posar de manifest o posar sobre la taula un nou instrument de votació també pot portar en algun moment certa inquietud o
certa intranquil·litat, no? Hem de donar garanties perquè tot funcioni, i amb això estem treballant. Vam anar al Quebec, hem tingut relacions doncs, amb diferents ciutats del Canadà, tant de l'Estat Federal com del mateix Quebec. Ens han explicat quines són els procediments que ells estan utilitzant. Estem en contactes també amb Suècia, en aquest moment a Suïssa, i seguirem treballant perquè, a més, amb el món electoral, Catalunya encara té una assignatura pendent i cal treballar molt amb la recerca, amb la innovació i sobretot amb una llei electoral que és vital. Però fet aquest apunt, estem intentant buscar tots aquells canals que siguin prou clars i que ens donin totes les garanties perquè el màxim nombre de persones puguin votar. Ahir vam saber una data, el 9 de novembre del 2014, que llegit al revés és l'11 del 9, que hi ha qui ho remarca com a data simbòlica. Però la qüestió no és aquesta, Joana Ortega. A veure, 9 de novembre vol dir que la consulta es farà un sol dia? També és un dels aspectes que tenim sobre la taula, perquè en funció d'aquesta voluntat de que participi el màxim número de persones, haurem de veure quins són els instruments que millor ho podem fer. En algun moment havíem estudiat, i són estudis dintre del mateix departament, la possibilitat de que s'allargués més dies, però en aquest moment no ho tenim resolt. Quan tinguem una posició ferma, primer li traslladarem al president, com no pot ser d'altra manera, i a través d'aquí doncs, a buscar el consens dels grups parlamentaris. La vocació és la que comparteixen tots, que és que participi el màxim de persones possibles sota aquests criteris de seguretat jurídica, de tranquil·litat i sobretot de complir tots els marcs. En quin sens està treballant Joana Ortega ara per poder fer, evidentment, tota la feina que ha de fer d'aquí al nou, sigui quin sigui el marc en què es faci la consulta? Doncs el cens és un dels instruments que s'ha de construir, que marca, per exemple, la llei de consultes. Més consens, doncs, parlem d'un registre de població catalana que en aquest moment doncs, hem de treballar, de com ho acord amb els ajuntaments i, per tant, en aquest sentit hi ha feina que estem fent i caldrà avançar, però, clar, en funció de quin sigui el marc legal, si ens transfereix l'Estat la competència a través de l'article 150, doncs la col·laboració de l'Estat serà molt més gran i, per tant, la logística estarà més resolta, però hem de pensar en tots els escenaris. Per tant, en aquest sentit també anem avançant amb un registre de població doncs, que estem repensant, perquè, en definitiva, també depèn de com acabi evolucionant la llei de consultes populars que en aquest moment està en el Parlament. Com veus, que té terminis? Bé, jo estic convençuda que abans del mes de març haurà d'estar aprovada. Estic convençuda que així ho faran els grups parlamentaris, però després té un desenvolupament reglamentari. Per tant, hi ha moltes incerteses. El que intentem doncs, és anar posant dates i anar posant, d'alguna manera, respostes anticipant-nos els instruments i els escenaris que tinguem sobre la taula. Perquè un escenari que hi ha és que al mes de gener el primer ple del Congrés haurà de votar aquesta proposició de llei que ha entrat ara o que entra ara per demanar la cessió de competències. Si és que no, el pas següent immediat és aquesta llei de consultes. Bueno, hi poden haver passos intermitjos. El primer de tot és començar a avançar. Ara tenim aquesta unitat del catalanisme polític, la majoria del catalanisme polític, que jo crec que s'hi sumarà el PSC, perquè el PSC sempre ha reclamat un marc legal per poder tirar endavant la consulta. Jo crec que la pregunta és prou inclusiva perquè se senti còmode el Partit Socialista i la reclamació d'aquest marc legal doncs, convida els socialistes a poder-s'hi apuntar. Per tant, si tenim aquesta força també i aquesta unitat en el Parlament de Catalunya per poder traslladar a Madrid aquesta voluntat de que no segresti la Constitució, una Constitució que a més és de tots i que un dels valors de la Constitució també doncs, és el respecte a l'estat de les autonomies. Jo crec que a través d'aquí tenim un marc per treballar. Si no és aquest, doncs el mateix president pot instar en el president o pot demanar al president del govern doncs, que ens habiliti per fer la consulta en base a l'article, no recordo quin article, de la llei 4/2010 de consultes per via referendària. Sí. I mentre ha de seguir treballant, però hem d'anar esgotant totes les vies. El diàleg hi és. El diàleg per part de Catalunya hi és. A mi em dóna la impressió, quan sentia ahir el president Rajoy i quan sentia la senyora Sánchez Camacho, que estaven enfadats amb Catalunya. Escolti, no ens enfadem. Si Catalunya el que vol és fer sentir la seva veu. Catalunya, tots els processos que ha fet, els ha fet amb un extremíssim respecte
amb un gran civisme i amb una gran unitat de les forces polítiques. Per tant, no s'enfadin amb Catalunya. Amb els 5 milions d'euros que té el pressupost per organitzar la consulta, en tindrà prou, senyora Ortega, per organitzar tot aquest... Depèn del grau de col·laboració de l'Estat. Si l'Estat té un grau de col·laboració major, la despesa serà menor. Si no, ho haurem de cobrir. Però sap que aquest govern de l'austeritat n'ha fet una virtut i en aquest sentit tenim projectes perquè la consulta sigui el més econòmica possible. Els oients ens estan preguntant, a veure, guanyaria l'opció que tingués un 51% dels vots emesos? Aquesta és la clau, que la gent interioritzi, que no estem fent que la pregunta no és complicada, que la gent que voti sí, comptarem el 50% més 1, diguem, d'aquest resultat seria el que ens marcaria. La democràcia sempre posa que són les majories, amb tot el respecte a les minories, que imposen el resultat. Jo el que demano i pel que treballarem tot el govern i totes les forces polítiques és perquè aquesta majoria sigui el més clara possible, i això vol dir un esforç de pedagogia, i sobretot perquè hi hagi una gran participació, perquè la participació, el grau de participació i la claretat en el resultat és el que validarà i sobretot farà inqüestionable qualsevol resultat. I necessitem aquesta gran participació. Qui serà? N'estic convençuda. Els oients que ens estan escoltant ahir van tenir una imatge en el cap, que era Duran Lleida agafat de la mà de David Fernández, perquè aquesta és la imatge d'ahir. És Duran i a l'altra banda en David Fernández. Això és així o Duran està en una etapa diferent de la que està Unió Democràtica i, per tant, vostè i el senyor Espadaler? No, Duran està al capdavant d'Unió Democràtica, Joana Ortega està al cantó, Ramon ara Espadaler precisament també, tenen reunió. I ara mateix tenim reunió, no? Duran i Unió Democràtica des del primer minut 1 ha estat a favor del dret a decidir i, a més, com totes les formacions polítiques, ha fet concessions a l'hora d'arribar a un punt de trobada que ha estat aquesta pregunta, no? Perquè per damunt de tot volíem que fos una pregunta inclusiva i que tothom s'hi sentís còmode. I jo crec que ho hem aconseguit. Per tant, aquí jo crec que la generositat ha estat de totes les forces polítiques, ha estat important, el senyor Duran Lleida també. I jo crec que és important que cada un puguem expressar amb llibertat tot allò que pensem. I després jo també vull posar en valor la capacitat de lideratge del president Mas, que ha estat capaç de fer que tot allò que ens unia ho poséssim en comú per sobre d'allò que ens dividia. Ho acabem de veure, ho hem experimentat amb aquesta taula que hem fet. A la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, li volem agrair molt que avui hagi estat en aquest estudi, en els mitjans públics d'aquest país, que ara se'n va cap a l'executiva i que tindrem ocasions, segur, per parlar amb més profunditat d'aquesta consulta que ara l'ocuparà prioritàriament, juntament amb altres coses, en els propers mesos. Estaré encantada de fer-ho. Moltes gràcies, senyora Joana Ortega. Que vagi bé. Gràcies.